volta d'honor a l'estadi, un estadi que resta dret, quiet, esperant la volta amb els seus ídols. Stoichkov al capdavant, Lavrov, Goicoechea, Zubizarreta. Els jugadors que han marcat, que han escrit una pàgina brillant de la història del Futbol Club Barcelona. S'ho mira amb Pep Guardiola. Segurament que amb moltes ganes de sortir corrent al darrere. I per què no? I per què no? Aquí tenen a Cruyff, amb Bild, amb Bruins. S'hi ha afegit, havia de ser així, Carles Busquets, amb els seus companys. Aquí el tenen, donant la volta d'honor a l'estadi, al costat de Serna. I s'ho miren Salades i Guardiola. Segur que amb ganes de sortir corrents, Àngel? Seguríssim, seguríssim. Segur que amb ganes de sortir corrents. És que jo entenc que no estiguis per jugar a futbol, però per les fotografies sí que pots estar-hi, segur. Home. I el públic continua dret a l'estadi, aplaudint els seus jugadors. Ho fa també la llotja, amb el president del Barça, com no podia ser d'una altra manera al capdavant. Aplaudint el Dream Team. El millor equip de les últimes dècades, si no de la història del Barça, segur que de les últimes dècades. I segur també que un dels millors equips de la història del Futbol Club Barcelona. Veiem els jugadors que aniran cap al mig del camp. Em diuen que Vaquero du penjat un escut del Barça amb un cordill al coll. I li va fent petons. Aquí tenen José Mari Vaquero, que reclama el seu tècnic, Johan Cruyff, al mig del camp, que col·loca, mana i ordena, com feia quan jugava, els seus companys. I el públic que continua dret a l'estadi, veient la rotllana que fan els components del Dream Team, amb Johan Cruyff al mig, que torna a tenir el micròfon a la mà. Ningú no s'ha anat de la seva cadira. Canta bé el Johan, no? Sí. No, he sentit cantar el Johan i no canta bé. És de les poques coses que segurament no fa bé, però t'asseguro que canta fatal. Hi ha un disc de quan estava al Barça com a jugador i un altre a Holanda, i és fatal. Muchas gracias. 100.000 persones cridant Johan, Johan, tirant mans endavant i enrere. Només... Muchas gracias. En nombre de todos mis compañeros, hemos pasado todos una noche fantástica, y para demostrar a todo el mundo que somos un club todos juntos, me gustaría, si todo el mundo se levanta y canta el himno de Barcelona. El públic respon amb aplaudiments a aquesta iniciativa de Cruyff, que també sembla agradar al senyor Casaus i a la senyora Marta Ferrusola, que és al seu costat.